Sabeu aquells llibres que mostren una sensibilitat especial que traspassa més enllà de la pàgina? Doncs Relíquia, de Paul Wask, és un d'aquests, una novetat d'aquest 2026 en què el propi autor reconstruirà una mica la història del seu pare a partir de records de la seva conducta, perquè el seu pare es va llevar la vida i no el va deixar cap mena de nota. Així és com comença la història, amb aquest qüestionament de per què no em vas deixar un missatge. Per reconstruir tota aquesta història ens trobarem que hi ha moltes reflexions sobre l'escriptura, l'amor, la llibertat, el fet de treure's la vida, dels silencis i de com important pot ser una relació amb un pare o amb una mare. En aquest cas, pel que fa a reflexionar sobre l'escriptura, hi ha moments que per reconstruir-ho falten coses i ell acudeix a altres històries d'altres persones que també es van llevar la vida per donar una explicació o portar un altre punt de vista sobre la taula. Tot això amb sentiments molt contradictoris envers el pare, però molt humans. O sigui, es barreja l'amor, la ràbia, l'admiració, el detestar algú perquè no t'ha donat el que tu necessitaves, tota una barreja que crec que fa d'aquesta obra una de les novetats més importants i a la vegada més dures d'aquest moment. Jo crec que és d'aquests llibres que te l'has de llegir en un moment en què tu estiguis bé i estiguis calmat, però si el voleu comentar, aquest mes ens podem trobar l'últim dissabte de mes a les 12:30 a la FNAC de Rambles. Allà estarem amb l'Ània Posada comentant-lo perquè aquí hi ha molta cosa. I ja està, jo us el recomano. Adéu.